El procés de producció del mosaic hidràulic amb ciment acolorit. Us presentem com es realitzava un mosaic hidràulic amb ciment acolorit en el període del modernisme. Els materials que utilitzarem són aigua per diluir, barreja d'òxids d'origen natural, sorra de marbre, ciment blanc, ciment Portland, sorra seca. Les eines bàsiques són culleres, paleta, muñeca, pinzells. El motlle està format per diverses parts. La que genera el dibuix és la trepa de metall. El marc, la trepa, la placa, el tap per premsar. També necessitem la premsa per exercir pressió. Per començar a fer la peça, l'operari se situa entre els diferents materials que necessitarà i davant de la premsa. Prepara el motlle que greixa amb oli de llinosa i el munta. La trepa metàl·lica és l'element transformador a partir del qual es generarà el dibuix. Es posa la trepa a l'interior del motlle. Nosaltres hem triat el model d'una fulla de plataner. Un hidràulic està format per 3 capes. La primera capa que realitza és la fina. És la del dibuix i dels colors, i la que veurem en ser aplicada a l'arquitectura. La barreja es troba a les pasteres i s'introdueix dins la trepa amb cullera. La pasta és una barreja de ciment blanc, sorra de marbre i òxids per donar color. Quan hem omplert els forats, es sacseja el motlle per escampar molt bé el material a tots els racons. En aquest punt es treu la trepa verticalment. És un dels moments més sorprenents del procés de producció, ja que sembla impossible que el dibuix es conservi quan treus la trepa. La correcta densitat de la pasta és la que ho fa possible. La segona capa que realitza s'anomena abraçatge. És la part central de la peça i té la funció d'absorbir l'excés d'aigua. Està formada per sorra seca i ciment Portland. La tercera capa i última s'anomena gros. És la que s'adhereix a l'arquitectura. Està formada per una barreja humida de ciment Portland de gra gros i sorra. Posem el tap. S'introdueix el motlle a la premsa per fer que la peça de ciment es cohesioni. La peça acabada es treu del motlle, però encara cal que s'eixugui durant uns 28 dies per adquirir duresa. Un cop eixuta, la peça està preparada per revestir els sòls. Aquestes peces van ser molt utilitzades durant el modernisme per la qualitat i diversitat de dissenys que les indústries artístiques van realitzar.